Ara. Ara comença, molt bé. Salutacions, molt bon dia des d'aquesta Catalunya internacional. Us parla una altra vegada en aquest programa de GPN dialogant en el Parlament de Catalunya, perquè la primera institució de tot país és el seu Parlament. Però ho estem fent per una plataforma, l'única que és compatible amb mi, perquè jo no en tinc d'informàtica. Lo meu és informar, comunicar, difondre les notícies i en aquest cas són notícies de política catalana, però dintre de lo que ja s'ha fet des de la primera institució de tot país, que és el seu Parlament. En aquest programa de GPN dialogant en el Parlament de Catalunya, dintre de la programació de GPN Notícies News, i el que us parla Ramon Garcia, perquè va ser el Parlament de Catalunya la primera institució que me va obrir la primera porta. I bé, doncs continuo aquesta tasca sempre des de la meva direcció, que és la independència i neutralitat informativa, i dintre de la meva línia, la internacionalització, el comunicar, l'informar, el difondre, el fer una difusió internacional a tot el món. I en aquesta llengua, en el català, jo que sóc un català no parlant, però escolteu, sóc català. Una altra cosa és que per la meva educació, perquè ja després, una de dos, o eren les 3.050 coses que tenia que resoldre en la meva vida, o era també el català, i no havia joc per tot en el meu cap. Doncs, mica en mica, fins que ja vaig arrencant el català. I ara ja parlo el català tot el dia. És veritat. I, bueno, en aquella part parlo el francès, en aquest estudi parlo el coreà, allà parlo en alemany. Després, allí parlo en el castellà i ja aquí el català, no? Sí? És així, és que tinc una internacionalització molt àmplia. Però, i a vegades hi ha companys i amics, segons on estigui jo, aquí, allà, una miqueta més allà, o connectat per qualsevol plataforma que me diga, no, escolta, no se diu així, se diu així. Ah, bueno, però jo lo dic, tinc que dir-lo. O sigui que, i per mi ja és una satisfacció completa. I tot això és gràcies a una campanya publicitària que havia que deia, escolta, parla el català, si t'equivoques no passa res, torna a començar. I després, gràcies a les institucions, perquè jo sempre vaig picar les portes i vaig escriure cartes, mare meva, centenars i centenars de cartes. Jo penso que totes les oficines de totes les institucions i organismes de Catalunya tindran alguna carta meva, no? Per la història, perquè és que... I després, quan trucava o quan parlava. I era curiós, perquè jo sempre en castellà, clar, i els o elles me respondien o me parlaven o me deien en català. I això, que jo sempre he donat les gràcies per això, i això va ser molt important, sobretot en el Parlament de Catalunya. Parlava el castellà, els polítics me parlaven en català, jo en català, i clar, i ja, pues, jo encara no m'atrevia, però clar, de tant català dintre, fins que ja vaig arrencar. I inclòs també quan treballava les notícies urgents, les emergències, i contactaven el CECAT, el Centre Operatiu d'Emergències, en el Gabinet de Premsa i de Comunicacions de Premsa i Bombers de la Generalitat de Catalunya, també me parlaven en català, i això va ser també molt, molt important perquè t'introdueixes en aquesta llengua.
I això és el que té Catalunya, una llengua i una cultura en totes les arts i també una política. Però clar, com la política els fan els ciutadans en cada punt de la història. I la gran sabidoria que té que tenir Catalunya i que costa molt perquè està la cosa tan barrejada és a veure avui què podem fer perquè el dia de demà sigui història i que quedi registrat sobretot perquè avui hi ha moltes vies de comunicació, veritat que sí, bueno, d'aquí a 300 anys no se pensen vostès que serà, doncs no sé, una frase, una estrofa, algun llibre, alguna cosa més, perquè hi ha moltes vies de comunicació, però és que abans no havia tantes vies de comunicació i a lo millor se va registrar més que no ara. O sigui que ara té que haver una sabidoria de dir, a veure, què podem fer avui que abans no s'ha pogut fer i si lo van fer a un altre preu. I con intel·ligència en totes les arts, que quede registrat, que quede en les ments i que després se pugui estudiar. Perquè si se fa solament des del punt de vista polític, que sí, és normal, però és que aquesta política, la política és la representació del poble, no d'uns polítics. Els polítics són solament els portaveus dels seus electors. I la majoria, doncs, òbviament, hi ha un cap com el president de la Generalitat de Catalunya, que és el cap de tot Catalunya, de tots els catalans, de tots. El que passa que té que fer la política de tots, però, òbviament, dintre de la direcció del seu partit polític, que va ser la majoria, però després en la línia de tota Catalunya, de tots, i d'avui, i d'abans d'ahir, i de fa un any, i de fa 10 anys, i de fa una dècada, i de fa 50 anys, i de fa un segle, i de fa 3 segles. Clar, és que aquesta és la sabidoria. Si lo fem solament des d'un punt de vista polític, això serà, doncs això, que després no ens donarem compte que les coses no anaven tan bé com l'economia. I mira, ja portem 8 anys, no? 8 o 10. Bueno, i què? Ja ha passat la crisi? No, clar, si encara no hem començat. No veus que anem a una cosa nova i encara no se ve, però pues això és com en moltes eres de la història que van passar 100 anys i no va canviar ni la moda. Això no serà el mateix, clar, però això ja anem en un camí de 8-10 anys. O sigui que fins 25-30 i ja veurem on anem. I clar, Catalunya el que té que fer és també la cultura, en l'art, en totes les matèries, en totes. Perquè un poble amb llengua, amb història, i ara con educació i con una creativitat, sortiran lletres, cançons, pensaments, sentiments, creació, i tot això farà un poble molt fort. Molt fort. Però si ho fem solament des del punt de vista polític, con l'educació que hi ha, i arribes a casa, i mare meva, les cases com estan, segons els barris de les ciutats. Pues no. Però bé, per alguna cosa s'havia de començar, naturalment. I nosaltres estem aquí, primerament, reactivant aquesta programació, i reactivant aquesta programació con lo que és YouTube, que jo lo tinc com un satèl·lit, o com un gran emissor de les ondes cortes de ràdio, ja que jo no he pogut estar en ningú emissor de ràdio, direcció general. Clar que és normal, i tampoc me va interessar a mi, la veritat, tampoc. Però, bé, en el meu currículum vitae, quan jo he estat en una emissora de ràdio, va ser una emissora clandestina.
que se deia Ràdio Besàs. No tenia llicència, però estava permetida, autoritzada. Se feien programes molt seriosos. Jo vaig fer el programa de GPM dialogant en el Parlament de Catalunya i estic molt orgullós d'informar tot el barcelonès nord que la gent se pensava que encara les coses venien de Madrid. O sigui que, i ja forma part de mi aquesta cosa, i després no, perquè no hi va com la meva direcció és aquesta, la llibertat d'expressió, d'informació, de comunicació, de difusió i de treballar-la, i després de treballar en la meva línia la internacionalització de Catalunya. O sigui que, i clar, aprofitar molt bé internet i les xarxes socials, i bueno, i lo demás queda per la meva satisfacció i a mi m'agrada molt el que faig i agrada molt a molta gent en molts llocs del món i a molts polítics també i sobretot a Corea del Sud. Així que molt bé. I sobretot també jo agafo molta força perquè jo vaig conèixer polítics en el Parlament de Catalunya abans de l'era d'internet. I sempre estaven con la premsa internacional, sempre. I quan visitava el Parlament algun periodista internacional, i aquest d'on és? Però clar, perquè... I jo sempre he dit, si ara aquest polític tindria internet, jo penso que és que se lo menjaria, estaria com els dits tot el dia, perquè, clar, és que és normal. I estem aquí en aquest programa que reactivem la programació, farem programes més seguits, a poc jo no tinc pressa perquè encara tenim que ajustar la programació, perquè abans lo fèiem per la plataforma del Hangul, però YouTube lo ha quitat del sistema i clar, i ara tenim una limitació de temps, primer, no sé si saldrà o no, segon, no sé la qualitat del so, tercer, i no sé, doncs estem ajustant la programació i després ja continuarem amb el nostre programa que és de política, que consisteix en llegir el diari de sessions del Parlament de Catalunya, que continuen en el mes d'octubre i començarem el mes de novembre del 2014, i després a lo millor farem dues plataformes, una que continuaria con el 2014 i una que començaria con la temporada 2015-2016 després d'aquestes eleccions autonòmiques aquí a Catalunya, d'acord? Doncs jo penso que serà així dues plataformes, una abans de les eleccions del 2015, com tota la temporada 2014-2015, i nosaltres estem en el mes d'octubre i començarem con el mes de novembre, seran programes de 20 minuts i després continuarem con una altra plataforma que la titularem 2015-2016 i ja començarem amb aquestes properes sessions plenàries més presents que començaran ara en el mes de setembre o octubre del 2015 després d'aquestes eleccions, d'acord? Molt bé, ho farem així i durant aquestes hores o aquests dies farem proves i a veure de què manera, perquè abans tenien el Hangul, podíem parlar, no havia ningú problema, funcionava la primera, tot se carregava bé i era un satèl·lit, per mi era una antena de les ondes cortes, com jo que va escoltar molta onda corta per enterar-me bé del que passava en el món abans d'internet, i sempre estava escoltant Hier, ich spreek Deutsche Welle, über die Sonderbundesrepublik Deutschland, o sí, Radio Monte Carlo Internacional, o la Pirenaica, o... bueno, moltes. I el Big Ben de Londres, clar, i moltes, i dels Estats Units, i moltes emissores, sobretot asiàtiques també, i ara
pues lo fem tot ja per internet. Jo sempre he sigut molt, molt internacional i això és el que farem, d'acord? Molt bé. Doncs fins al proper programa, gràcies, adeu-siau, molt bon dia.